Sal i la Clara i en Fritz estaven acabant d'engalanar el pessebre amb molta traça. Primer, una miqueta de molsa per aquí, unes pedretes per allà, una miqueta de neu... Els dos germans estaven frisosos i entusiasmats amb aquella nit, perquè sabien que rebien una visita molt important. El seu tiet, el senyor Drosselmeier. El seu tiet era un reconegut inventor de joguines que sempre estava content amb tot i per tot. Esclar, tot el dia envoltat de joguines, oi? Estaven molt nerviosos perquè sabien que cada nit de Nadal els portava joguines, perquè es tractava d'una nit molt especial. Quan en Drosselmeier va trucar a la porta, van anar corrents a rebre'l, però... Què són aquestes cares de gladius pàncits? Què ens has portat, Rafa? Si és que no ens hem portat bé. Aleshores, el senyor Drosselmeier, amb una rialla, va obrir un sac de joguines i tota l'habitació es va tornar a omplir d'il·lusió. D'allí van sortir joguines de totes les mides i tots els colors. La Clara, però, es va quedar captivada per la joguina més senzilla, un petit trencanous que tenia forma d'un soldadet de fusta. Mentrestant, en Fritz seguia jugant al menjador com si fos el pati de l'escola, fins que va passar esbarat al costat de la Clara amb una avioneta a la mà i, d'un cop, li va trencar una cama al trencanous. La Clara es va posar a plorar desconsoladament, mentre el tiet Drosselmeier deia al seu germà: Fritz, has d'anar més en compte. A l'hora d'anar a dormir, la Clara em va deixar el trencanous al costat mateix de la resta de figures del pessebre. Aquí teniu un nou amic. L'haureu de cuidar molt perquè s'ha quedat cos. I bufant-li un petó, la Clara va marxar i es va ficar al llit. De seguida es va dormir. A la finestra entrava la llum de la lluna i ho pintava tot d'un color blau molt bonic. Els dos germans es van adormir profundament. Però les figures del pessebre no tenien son. Sí, sí, el que heu entès. La dona que renta va marxar al riu amb el seu cabàs a rentar la roba. La que fila va començar a cosir un mitjó. El llenyataire tallava la llenya i els pastors anaven una mica de cap amb tot allò tan important que els explicava l'Àngel. Que estrany! Totes les figures van cobrar vida.